Aquest grup de famílies està a punt d'endinsar-se en el món de l'escultura. Ho fan a través del taller d'estiu del MACBA, amb el qual visiten diverses obres escultòriques dels artistes Sergi Aguilar i també de Gego. Nos vemos los pies, ¿no? Pues a él le gustaba eso, poder mirar el suelo. Les guies que els acompanyen els expliquen des de les tècniques i materials que han utilitzat els seus autors per fer-les fins al seu significat. ¿Qué vemos? A ver, ¿quién me cuenta qué hay aquí? Una cueva. ¿Una cueva? Pues estás muy cerca, ¿eh? Es una escultura con ruedas. Eso todavía no lo habíamos visto. És interessant perquè també ells veuen que les coses en l'art no són tancades, sinó que tot que pot ser obert, no? I donar-los l'opció a imaginar també a partir d'allò i que ells puguin entendre que un artista també s'ho planteja així. Un cop assabentats de la teoria, toca passar a l'acció. Amb tan sols unes palletes de colors han de crear una nova peça d'art que posteriorment serà exposada en el museu. He après que les escultures no només es poden posar al terra. L'escultura pot estar penjada, l'escultura pot estar penjada de la paret, pot estar al terra, pot estar en rodes. Lo que van a mirar se lo van a recordar en la cultura de ellas. Y pueden hacer cosas a casa también con mí mismo, lo que han visto. Estaven fent una escultura molt gran. La pengem a l'atri del museu i mentre ells estan a baix fem una escultura aèria. Per ells això és increïble i realment les cares són de sorpresa, és molt bonic.